Així que començàvem la jornada avui des de Menorca, una jornada de tranquil·litat, d'anticicló, amb la situació marítima molt tranquil·la, amb el vent bufant de component est i amb unes màximes avui que ja s'han enfilat fins als 30 graus en el cas d'Es Mercadal, mentre que les nocturnes han estat suaus, novament han baixat dels 20. De fet, el sector de Cala Galdana han tingut una temperatura de 16 graus. Demà mantindrem la mateixa dinàmica, tot i que afegirem també la presència d'una mica de pols en suspensió. A les Pitiüses el que han tingut ha estat la presència d'alguns intervals de núvols baixos. Les podrien també tenir durant el dia demà, sobretot durant la primera meitat del dia, però fixeu-vos amb la mà, tranquil·litat absoluta en aquest sentit. En el cas de Formentera, temperatura màxima de 29 graus. Demà podríem arribar a tocar els 30. Bon vespre, avui encetàvem la setmana amb tranquil·litat, amb ambient anticiclònic i, de fet, aquesta serà la setmana segurament més càlida d'allò que duim d'estiu, amb temperatures que podrien arribar a superar els 36, els 37 i veure'n si toquem els 38 graus, principalment a l'interior de Mallorca, amb vistes a dijous. Tot això, com dèiem, es tradueix amb aquesta estabilitat atmosfèrica. Podríem veure alguns núvols baixos en el sector de les Pitiüses cap al nord d'Àfrica, bona part de la península Ibèrica, amb aquest cel destapat, i, en canvi, cap a la façana atlàntica, arriba aquest front, no ho farà a l'entorn de les Balears, de fet no arribarà a la Mediterrània, tenim aquest bloqueig anticiclònic i podria impulsar, això sí, una mica de pols en suspensió durant les pròximes hores. Quant a les temperatures, avui ja han començat a pujar. No ho han fet les mínimes, que de fet han estat més baixes que no les que varen tenir al llarg del cap de setmana. Ha baixat fins als 17 graus cap al sector de Sant Joan de Labritja, de 8 també a Sant Antoni de Portmany, i aquestes màximes entre els 29 i els 31 graus. A Mallorca el termòmetre ja ha tocat els 34, per exemple, a la zona de Binissalem, cap al Reguer, que és 33 que teníem a l'àrea de Llucmajor, i unes mínimes de fins a 16 graus cap a Palma, 15 a Lluc, 16 també cap a Campos, i en canvi arran demà el sector, per exemple, de Vall de Bonfàs que han tocat els 21, però ens quedem fora d'aquests registres de nits tropicals que havien estat més freqüents durant els estius anteriors. A Menorca també temperatures de fins a 30 graus cap a l'àrea d'Es Mercadal, 28 a Mahó, 29 a Ciutadella i també, com destacàvem, aquesta mínima de 16 graus a Cala Galdana. Avui vespre no experimentaran grans variacions quant a la temperatura. De fet, podrien tornar a veure aquests registres per davall dels 20 graus a zones d'interior. Arran de costa sí que tenim temperatures més suaus a causa de la influència de la temperatura de l'aigua. I mireu les màximes de demà perquè podrien tornar a pujar una miqueta més. Continuarem aquest progressiu ascens amb variacions respecte a les d'avui entre 1 i els 3 graus. Per tant, ja podríem veure qualque registre proper als 35 graus. També tocaríem els 32, per exemple, al sector del ponent d'Eivissa i també aquests valors de 30 graus més generalitzats en el cas de Menorca. Repassem ara també algunes fotografies que ens heu enviat durant el dia d'avui al correu electrònic i començant precisament amb aquest clar protagonista, la bona visibilitat de la jornada, amb una situació esplèndida, no teníem pols en suspensió durant el dia d'avui, sí que pensam que demà podria començar a arribar i amb aquesta mà també encalmada. La temperatura de l'aigua es troba per davall d'allò que seria habitual durant el mes de juliol, ara mateix es registres entre els 25 i els 27 graus, 25 arran de costa, han tocat els 27, per exemple, a la boia de Sa Dragonera, i mireu aquesta imatge també des de la zona de Cala Milló. De moment, les temperatures no estan sent molt elevades. Avui han tingut anomalies negatives en alguns observatoris, però ja ho deim entre demà i dijous esperam el gruix d'aquest aire càlid. Acabam amb una imatge del dia d'avui des de la costa de la Serra Tramuntana. I veiem ara precisament aquesta previsió a través del mapa isobàric amb aquesta dorsal d'aire càlid. Podem veure aquest front que correria pel nord-oest de la península Ibèrica. No tocaria el cas de les Balears, aquest isoterme dels 25 graus que treu el nas i, de fet, pensant que la tindrem al damunt entre dimecres i dijous. A partir de llavors ençà sí que entraria una mica de vent de component nord i començaria a retirar aquesta massa d'aire més càlid. Tenim diversos escenaris per davant. Alguns models indiquen que aquesta davallada es produiria ja divendres, amb d'altres la marquen a partir de dissabte, aniran seguint aquesta previsió, però, com dèiem, al manco durant aquestes pròximes 48 hores tindran temperatures bastant més elevades i ja registres per damunt dels 35 graus
en alguns observatoris, principalment de l'interior de Mallorca. A curt termini, marcam aquesta situació de tranquil·litat per demà. Quant a l'estat del cel, ambient assolellat a tot arreu, això sí, podrien tornar a repetir la formació d'aquests núvols baixos en el cas de les Pitiüses, sobretot durant la primera meitat del dia. Les màximes podrien pujar qualque grau, mentre que les mínimes tornarien a oscil·lar entre els 22 de la zona de Formentera i aquests termòmetres per davall dels 20 graus a l'interior d'Eivissa. Vent de component est, amb una situació marítima bastant tranquil·la, tot i que podrien tenir qualque redol de maror encara a primera hora del matí. En el cas de Mallorca, mateixa situació. Aquestes màximes que tornarien a pujar ja podrien veure algun registre de 35 graus cap a l'interior de l'illa. El vent bufant en conjunt fluix de component est, tot i que tindrem embat durant les hores centrals de la jornada, i a la mà, en general, molta tranquil·litat. Àrees de marejol de força 2 a 3, més fluix fins i tot cap al sector nord de la Serra Tramuntana, a la mà balear entre la península i Mallorca, i també possibilitat de qualque boira baixa, qualque nivolet baix, en general, de pot destacable, i també l'arribada de qualque nivolet prim al llarg del matí. Això sí, com anunciaven, demà podrien tenir una mica de pols en suspensió. No esperam grans concentracions. A Menorca també algun nivolet poc important, en general l'ambient assolellat. Aquestes màximes entre els 28 i 30, no es descarten els 31 graus a punts de l'interior de l'illa i mantindríem aquest vent de component est també en conjunt fluix. Per dimecres, la situació és de tranquil·litat absoluta. De fet, podríem simbolitzar aquesta previsió durant bona part d'aquesta setmana, possibilitat d'algunes boires, fins i tot qualque boira d'interior, que pensant que ràpidament s'aniria esveint, en general el sol serà la tònica dominant, amb aquest vent també que bufaria en conjunt fluix. Tindríem el vent ja del sud-oest, amb embat en el cas de la badia d'Alcúdia, molta tranquil·litat pel que fa a l'estat de la mà, i les temperatures podrien pujar una miqueta quant a les nocturnes, les màximes pensant que dimecres no han de variar gaire respecte a les de demà. Sí que acabaran de pujar per dijous, aquest termòmetre, com dèiem, que ja podrien superar 36, veurem si els 37 graus en alguns punts, principalment de l'interior de Mallorca, també cap a l'interior d'Eivissa, i per divendres comencen a normalitzar-se aquestes temperatures. Entraria vent de component nord, amb ell podrien arribar també alguns núvols baixos, sobretot durant la primera meitat del dia. A Mallorca i a Menorca no esperen precipitacions, i per dissabte l'arribada d'alguns núvols prims poc importants, així que ja ho podeu veure aquests pròxims dies, marcats per l'anticicló i per la pujada d'aquestes temperatures, que serà significativa, sobretot amb vistes a dijous. Aquí deixem que passeu una bona nit.